Cadascú assegut a la seva cadira, tots els ulls mirant cap a l'escenari. Són les 11 del matí de diumenge 14 de novembre i hi ha espectacle familiar a la Nau de Cultura de Valldoreix. Mira, acosta't. Si vols t'explicaré d'on surt la llet. És molt fàcil. Mira, veus aquell cubell? Agafa'l. I treu-lo davantal. Això, fica-t'hi. Es tracta d'un embolic a la granja i explica la història precisament d'una granja on conviuen diversos animals, però on tot canvia quan desapareix un ou de la senyora gallina. Agafa el cubell i a bullir. A partir d'aquí, a partir de la pèrdua de l'ou, comencen a sorgir desconfiances entre els habitants de la granja. Es tracta d'un espectacle dedicat al públic d'entre 3 i 8 anys, però que això sí, tracta de fons i d'una manera planera conflictes actuals de la nostra societat. Senyor, per què? I vosaltres no va veure res sospitós? Oh, no, home, al sortir de l'estable vaig ensopegar i em van caure les ulleres al perro. Van ensopegar amb alguna cosa? I com era aquesta cosa, eh? No me'n recordo. A través de l'humor, aquesta sàtira planteja problemes com el racisme, la desconfiança i la por al diferent, amb fragments i bromes adreçades a nens, però també als pares i mares que omplien la Nau de Cultura de Valldoreix. Benvingut a la granja, sí. Un espectacle de la Baldufa que va guanyar la menció especial de la Fira de Teatre de Titelles de Lleida pel seu contingut didàctic i per la seva posada en escena. Cor! El cor. Escolta, aquest dibuix pot ser qualsevol cosa. Ara, aguanta. Agafa. Home, no. Això pot ser qualsevol cosa. No. Mira. Mira, això d'aquí...